Aquí comença una nova col·lecció de continguts sobre els drets de les persones consumidores. Anem a veure-ho. La pregunta és clara. Pot la intel·ligència artificial ajudar-nos a entendre millor les lleis? Doncs bé, s'ha llançat una nova sèrie de vídeos justament per divulgar el dret del consum. Però d'on surt tota aquesta informació? La clau, i el més important, és la seva base experta. Tot el contingut parteix dels articles originals de Francesc Xavier Sánchez Moragues, un gran expert legal. I com es converteixen aquests textos en vídeos? Aquí és on la intel·ligència artificial entra en joc. Es fa servir Notebook LM de Google, una eina que transforma els articles en peces audiovisuals molt accessibles. El procés és així de senzill. Articles originals, processament amb IA i, voilà, un vídeo explicatiu. Per què fer-ho així? Doncs l'objectiu principal és facilitar l'accés al coneixement jurídic a tothom. Aquesta sèrie de vídeos se suma a altres formats de divulgació, com ara podcasts o blogs. Ara bé, com que el procés és automàtic, hi ha un parell de coses importants a saber. Primer de tot, el contingut és només informatiu i sense cap ànim de lucre. La síntesi de la IA pot simplificar coses, així que pot no ser literalment exacta a l'original. Per aquest motiu, l'autor no es fa responsable de les possibles desviacions que pugui crear la tecnologia. Ah, i un detall important, les veus que se senten són totalment artificials, no són persones reals. L'esperança és que aquest nou format sigui una eina útil tant a nivell personal com professional. Vol oferir una visió clara sobre temes que ens afecten com a consumidors en el nostre dia a dia. Tot plegat obre un debat fascinant. És aquest el futur de l'aprenentatge del dret? Què en penseu? Hola a tothom, avui ens posem les ulleres de juristes per explorar una de les àrees més interessants del dret privat, la protecció de les persones consumidores. Analitzarem el xoc de trens que hi ha entre la llibertat de pactes del dret civil de tota la vida i les normes imperatives del dret de consum. La idea és purament pedagògica, Volem entendre com s'han d'interpretar els contractes i quins criteris fan servir els tribunals quan hi ha un clar desequilibri entre les parts. Comencem. Bé, anem directament al moll de l'os. Al cor del dret de contractes tenim una tensió que ho explica tot. Per una banda, el Codi Civil, amb el seu famós article 1255, que bàsicament diu que les parts poden pactar el que les doni la gana. És el principi de llibertat contractual. Però què passa quan una d'aquestes parts és una persona consumidora? Doncs que entra en joc un altre principi totalment oposat, el de protecció obligatòria, imperativa. Aquesta és la col·lisió de dos mons que dona sentit a tot el dret de consum. Avui seguirem un full de ruta molt clar. Primer, entendrem d'on neix aquest conflicte. Després, veurem com la llei crea una mena d'escut protector i quines regles del joc imposa als contractes. Tot seguit, analitzarem com funciona aquest escut a l'hora de la veritat, quan hi ha un conflicte. I, finalment, parlarem del gran principi que ho relliga tot, la bona fe. Comencem pel principi. Per què cal tota una legislació específica per a consumidors? Doncs la resposta la trobem en una paraula clau, asimetria, perquè la relació entre una empresa i un consumidor no és, ni de bon tros, una lluita entre iguals. Pensem-hi una mica. Aquesta asimetria és el punt de partida de tot. És un desequilibri de poder que es nota abans, durant i després de signar el contracte. L'empresa té més informació sobre el producte, té un departament legal i sobretot és qui redacta les condicions del joc. El dret de consum neix precisament per intentar equilibrar una balança que d'entrada està totalment descompensada. Llavors, com s'ho fa la llei per corregir aquest desequilibri? Doncs forja una eina, una arma, un escut. Aquest escut és el que anomenem dret imperatiu. Són normes d'obligat compliment i, el més important, són drets als quals la persona consumidora no pot renunciar, encara que vulgui. Aquí tenim la clau de volta de tot el sistema. L'article 10 del text refós de la Llei General per a la Defensa dels Consumidors i Usuaris és absolutament taxatiu. Qualsevol clàusula en un contracte on algú digui «renuncio al meu dret a» és directament nul·la, paper mullat, no té cap mena d'efecte. Això converteix els drets dels consumidors en una cosa innegociable i és el pilar fonamental de la seva protecció. I atenció, perquè aquesta idea de nul·litat no surt del no-res. La llei la blinda per tot arreu. El mateix Codi Civil ja ens diu, al seu article 6, que els actes en contra de normes imperatives són nuls. El Codi de Consum de Catalunya ho repeteix, per si no havia quedat clar, i a sobre afegeix que posar aquestes clàusules és una infracció administrativa, o sigui que a l'empresa li pot caure una sanció. L'escut té diverses capes de blindatge.
Molt bé, ja tenim el concepte, però com es tradueix tot això en un contracte real, en el dia a dia? Doncs la llei no es queda en la teoria, imposa uns requisits molt concrets sobre com s'han de redactar les clàusules dels contractes. Primer, de què estem parlant exactament? Doncs de les anomenades condicions generals de la contractació. Vaja, la famosa lletra menuda. Són aquelles clàusules que l'empresa ja té preparades d'antuvi per a tots els seus clients i que, ras i curt, no es negocien. Són contractes d'adhesió. O ho prens o ho deixes. I és aquí on la llei es posa seriosa i molt específica. L'article 80 del text reforç és gairebé un manual d'estil. Les clàusules han de ser concretes, clares, senzilles, han de ser accessibles i llegibles. I fixeu-vos en el detall, fins i tot marca una mida de lletra mínima de 2,5 mil·límetres. Això ens dona una idea de fins a quin punt es vol protegir. I per sobre de tot, han de respectar la bona fe i un equilibri just entre els drets i les obligacions de cadascú. Però clar, tots sabem que, malgrat les normes, els problemes apareixen. Què passa quan una clàusula és ambigua, quan l'empresa la llegeix d'una manera i la persona consumidora d'una altra de totalment diferent? Aquí és on veiem l'escut protector en plena acció. Aquesta és la pregunta del milió, oi? Perquè el llenguatge jurídic pot ser complicat, tècnic o simplement ambigu. I aquí és on es genera el camp de batalla. L'empresa estirarà la interpretació cap al seu costat i la persona consumidora cap al seu. Com es resol aquest xoc d'una manera justa i objectiva? Doncs la resposta de la llei de consum és directa i no deixa lloc a dubtes. Davant d'una clàusula ambigua, s'aplica sempre el principi pro-consumidora. És a dir, s'ha d'interpretar de la manera que més beneficiï la part dèbil del contracte. Aquesta és una de les desviacions més radicals respecte al dret civil tradicional. La diferència és brutal. Mentre el Codi Civil obliga el jutge a fer una mena de treball de detectiu per trobar la intenció comuna de les parts, el dret de consum estableix una regla objectiva i automàtica si adopta a favor de la persona consumidora. I a més hi ha una altra regla interessant. Si una condició general entra en conflicte amb una de particular, sempre s'aplica la que sigui més beneficiosa per qui s'adhereix al contracte. I atenció a això, perquè és una de les eines més potents que tenim. El que una empresa diu a la seva publicitat no són paraules boniques que se les endú el vent. L'article 61 del text de reforç diu que tot el que es promet en l'oferta, la promoció o la publicitat s'integra en el contracte. En altres paraules, es pot exigir, encara que després, el document final, no hi aparegui per enlloc. Això és molt potent. I amb tot això arribem al concepte que ho connecta tot, l'eix vertebrador de tota aquesta protecció. Més enllà de regles concretes sobre la mida de la lletra o la interpretació, hi ha una filosofia que ho impregna tot, el principi de bona fe. El Codi de Consum de Catalunya ho deixa claríssim. La relació ha de ser equilibrada i ha d'estar basada en la bona fe. I fixa-t'hi bé, això exclou dues coses. Per una banda, les pràctiques deslleials abans de signar el contracte. I per l'altra, les clàusules abusives dins del contracte. La bona fe és un requisit abans, durant i després. De fet, podríem dir que hi ha dues cares de la mateixa moneda de la mala fe. Primer, la mala fe comercial, que és tot allò que fa una empresa abans de contractar per enganyar o distorsionar la decisió de compra. I segon, la mala fe contractual, que ja la trobem dins del contracte en forma de clàusules que creen un desequilibri bèstia en contra de la persona consumidora. La llei ataca totes dues. I això ens porta a la definició legal de clàusula abusiva. Pareu atenció als tres elements clau. Primer, que no s'hagi negociat individualment. Segon, que vagi en contra de les exigències de la bona fe. I tercer, que provoqui un desequilibri important en perjudici de la persona consumidora. Si es compleixen aquestes tres condicions, aquella clàusula és nul·la i es té per no posada. I per acabar de veure el poder que té aquest principi, la bona fe no és només un límit per a les empreses, també és una eina creativa per als tribunals. L'article 65 del text refós diu que els contractes s'integren d'acord amb la bona fe. Què vol dir això? Doncs que si en un contracte hi ha falta informació clau que s'hauria d'haver donat, un jutge pot omplir aquest buit interpretant que hauria exigit la bona fe, sempre, és clar, en benefici de la persona consumidora. I acabem amb aquesta reflexió final. Després de tot el que hem vist, sembla clar que el dret de consum posa l'equilibri i la bona fe per sobre de la llibertat de pactes clàssica. I això ens porta a una pregunta de fons. En aquest àmbit, pot ser que l'espírit de la llei, l'exigència d'un tracte just, tingui més força que la lletra freda i estricta d'un contracte? És una qüestió clau que defineix tota la pràctica jurídica en aquest camp.